Vivim un moment excepcional que requereix mesures extraordinàries i valentes. L'emergència sanitària afecta els nostres pobles, viles i ciutats. El coronavirus sacseja el Bages i el país sencer. A la nostra comarca ja hi ha desenes de persones infectades, estiguin diagnosticades o aïllades amb símptomes. Per això, com a alcaldes i alcaldesses, demanem als nostres veïns i veïnes que extremeu les precaucions. Cal un confinament total. Quedar-se a casa i no sortir, llevat en els casos que la normativa ho permet. I tot i així, fer-ho al mínim i imprescindible. Distanciament social. Guardar la distància entre persones, també dins de casa. Respectant les mesures d'higiene. Rentar-nos sovint les mans. I si hem de sortir, deixar les sabates fora de casa i canviar-nos ràpidament de roba. Mesures que sabem que són duríssimes, però que ens calen per mitigar l'epidèmia. No serà ni ràpid ni fàcil. Reclamem un confinament total i efectiu per frenar la cadena de transmissió del coronavirus. Per això, el desplaçament només hauria d'estar permès per aquells llocs de treball de caràcter estratègic. Per garantir el subministrament d'aliments i productes de primera necessitat i atendre a les persones més vulnerables. Demanem més contundència, perquè veiem que amb les mesures adoptades fins al moment, la corba de nous contagis no ha fet més que augmentar. I hem d'evitar el col·lapse del sistema sanitari. Ho farem de manera contundent per evitar que la situació s'allargui. I mitigar l'impacte econòmic i social que aquesta emergència tindrà. El govern central i català han de prendre totes les mesures per ajudar a tots aquells que es vegin perjudicats. Per ara, totes les forces han d'anar canalitzades en el control de l'epidèmia. Volem fer un agraïment sincer a tot el personal sanitari d'emergències i a qui atén a persones dependents. Els que garanteixen productes de primera necessitat i serveis mínims. Totes aquestes persones que estan treballant d'una manera incansable per controlar aquesta emergència. Endavant, valents i valentes. Volem enviar una forta abraçada als familiars i a les amistats d'aquells qui ja han perdut la vida. Protegim les persones vulnerables. Protegim les nostres persones grans. Protegim-nos i cuidem-nos. Quedeu-vos a casa. Jo em quedo a casa. Jo actuo. Vencerem.